state of mind, psychic irritation. A walk on Caribbean shores, a little tantrication. Curvature, a flash of exotic, friendly faces. Surprised to find you feel at home. Come on and find a smile. Confusion. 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 You kill my lies, you flash a bra, you lick it nice, you shooting star, you lose your pants, you crush a man, you run it up, you are my favorite girl. I gotta tell you that you're one. La idea va començar de que estàvem farts de tot el que ens trobàvem por ahí, que no valia molt la pena el que ens anàvem trobant. Tot molt comercial i tot molt... no sé, tot molt de plàstic, saps? Un dia vam decidir de fer-ho nosaltres, i dir, anem a fer-ho i anem a intentar fer-ho bé, sense mitjos, i un ferrer, l'altre paleta, l'altre fuster, i ajuntant-nos en fin de setmana i pensant, doncs vam decidir de fer-la. Va canviar l'ubicació pel tema del parc natural i perquè no cabíem allí. L'accés era xungo i cada vegada venia més gent i necessitàvem un puesto més ample. Aquest any que havíem proposat? Doncs bueno, volíem proposar unes instal·lacions d'art de 3 artistes que venien i després havíem habilitat una zona per a videoprojeccions. I bueno, també havíem decorat una mica el que era la festa imitant el que teníem al cel aquella nit, que era la constel·lació de Virgo. L'havíem plasmat a terra en uns cilindros de mallasso il·luminats per dins i bueno, la idea és que tot és molt artesanal en la llunàtica. Que va. Ahir al vespre vam veure que ja no podíem fer-ho i vam cop de telèfon i cap aquí, però ha sigut de milagre perquè això estava empleat per uns altres. Hem canviat, els que estaven aquí s'han anat a un altre lloc i nosaltres hem vingut aquí. No ho havíem previst per molt temps, la veritat és que no. Som tots amics i molta gent que punxa a la llunàtica punxa tota la vida a casa i no havia punxat mai a cap local ni cap discoteca. Som tot amateurs. Claro, gent molt bona parada a casa i gent en feina no tan preparada i vam decidir això, per això vam fer-la. Per a donar peu als que no tenien lloc on exposar les seves idees. Oriol. Juan José Oriol. Juan José Oriol Iglesias. That you're on the tally and you're on tonight. Yeah, I wanna tell you that you're Ronnie Roger Melly on the right. Girl, I gotta tell you that you're on the tally and you're on tonight. Yeah, I wanna